de les nostres jornades. Sigueu benvinguts a la casa dels somnis. Sigueu benvinguts a la casa on l'impossible esdevé realitat. Benvinguts al major esdeveniment de circ de l'Estat. Amb tots vosaltres, 84 artistes de 12 països competint en 24 atraccions mai vistes ni un sol cop dins la pista d'un circ a Europa. Repartides en dues semifinals totalment diferents. L'espectacle vermell, que és a punt de començar, i l'espectacle blau, del que ja només en queda una última representació, demà, dia de l'espectador, a les 9 del vespre. En resum, 6 dies de festival, 16 representacions per ja més de 30.000 espectadors. Vet aquí, el somni ha esdevingut realitat gràcies a tots vosaltres. El de la 9a edició del vostre Festival Internacional del Circ de Pardon a la ciutat de...
l'increïble Red Sea. Thank you.
Messi, l'introducció extrema de David, mira! Thank you.
Bill Kozelski. We'll be right back.
Papi, go! Thank you.
la comunidad, la compañía Rosrocino, la Rusia, la isla de Bolshavik. Yeah.
gràcies a molts que no tothom. L'humor sense paraules, Roxana Hartwart. Thank you.
Thank you.
d'Ucraïna, Víctor Pol Blayer. Thank you.
Thank you.
Music. Yeah. Tu. Thank you.
gràcies perquè la vostra presència, els vostres aplaudiments i el vostre entusiasme són l'energia que fa possible que Girona ressoni arreu del planeta com la nova capital mundial de l'art.